que van de firmar un conveni de col·laboració amb Banc de Senadas i Son Cervera Bàsquet, per el qual Son Cervera Bàsquet durà propaganda de tots els equips durant propaganda dels seus pantalons de Banc de Senadas. Tots els ingressos que nosaltres repiguem durant la temporada, el 2% anirà per Banc de Senadas i després organitzem mínimament un torneig cada any en tota la recaudació íntegra per Banc de Senadas. Aquest enguany el torneig se farà dia 4 i dia 5 d'octubre de Lliga amb equipos de Lliga Femenina 2, l'Andratx i el Sant Agustí, i el nostre equip Sant Cervera Bàsquet i el Centre de Tecnificació. Durant els 4 i els 5, el dissabte i el diumenge, els partits seran 5 i 6 i mitja, i durant aquests dos dies hi haurà unes 6-8 rifes i tot el que se recaudi íntegrament per Banc de Senadas i totes les coses, els objectes que tenim, gent que ens ha regalat d'aquí de Son Cervera, i ens agrairia pues, que venguéssiu a col·laborar amb nosaltres. Enguany fem un carnet de socis i els dos primers carnets de socis els hem entregat a les pares de la Mireia i a Banc de Senadas. És una alegria poder firmar este conveni con el Son Cervera Bàsquet. En nombre de l'Associació Banc de Senadas de Baleares quiero dar las gracias tanto a su presidente como a todos los jugadores y todos los participantes de este equipo, ya que es una ayuda enorme la que nos van a prestar, de la que se podrán beneficiar un montón de niños que viven aquí en las Islas Baleares. Y para nosotros también es una manera de recordar, que llevar en el recuerdo siempre a Mireia del Toro, que es la niña por la que se hace todo esto. Y también agradecer al pueblo de Son Cervera, que una vez más se ha volcado con nuestra asociación y todos los esfuerzos que están haciendo para ayudarnos. Bueno, és un 10 aquesta iniciativa del bàsquet Son Cervera, de la feinada que fan, d'aquest 2% que donen durant tot l'any i d'aquest torneig que fan el primer memorial del Mireia del Toro i també de la senyora bona Ángeles Senadas, per la feinada que duen amb aquests nins i nines que tenen aquesta malaltia. I bueno, de part de tots els cerverins, enhorabona per aquesta solidaritat i que bueno, han donat una passa endavant. I bueno, que és un club a seguir la seva estela, perquè en pocs anys han pujat moltíssim i, bueno, i ara que colofó d'aquesta solidaritat de part del club.